Al poliesportiu del Mas de Tous es va organitzar la 7a edició de les mini-olimpiades d'atletisme. Aquesta trobada d'atletes de tota la comarca és l'acte que dona inici a la setmana esportiva. Més de 300 atletes vinguts des de les diferents escoles de la comarca i l'escola de billar de la Serrania. Avui tenim apuntats sobre 300 participants. Esta és la 7a mini-olimpiada que fem així en la Pobla i en general en la comarca. I es tracta de fer proves de velocitat, de valles, de fondo, llançaments, tots adequats, cada un a la seva edat. Participen entre 4 i 16 anys, tenim categories des de prebenjamins fins a juvenil. Un dia d'esport divertit i competició atlètica que deixa pas a les vacances després d'una llarga temporada plena de competicions. A banda de lo que organitzem nosaltres així en les escoles d'atletisme de la comarca, està l'Aliana, Villamarxant, Riba-roja, Marines, la Pobla de Vallbona i tenim també el billar, escolatges dels alrededors també. A banda d'estes, és que estan federats o s'han federat centres esportius de la comunitat o bé les municipals de València tenen competicions a partir de l'E20. Tir de xavelina, llançament de baló medicinal, salt de llargària, carreres amb obstacles, carreres de relleus, carreres de 50, 100, 500 i 1.000 metres. Tantes modalitats com xiquets disposats a practicar-les. He participat ja en 50 metres tanques, que són valles, i he quedat primera. Després he fet baló medicinal, que també he quedat primera, salto de longitud, que és pies juntos, que també he quedat primera, i ara anem a fer 50 metres lisos i ja veurem el que ens diu. Hemos quedat també 1.000 i ja haurem acabat les proves. Al principi hem participat amb el pes, amb el baló medicinal, després hem fet els 50 metres llis amb les valles, després hem fet els peus junts, els 50 metres normals llis, i ara ens falta per fer relleus y también per hacer el 1000. He hecho salto con los pies juntos, 50 metros lisos, que queda segundo. Ahora haremos los 1000 metros y lanzamiento de peso. En total, més de 300 xiquets a les categories prebenjamí, benjamí, aleví, cadet i infantil practicant atletisme a totes les seues modalitats per 7è any consecutiu a la Pobla.